Durant aquest estiu tenim previst actuar en tres mercats municipals fent obres de manteniment. Per una banda, al mercat de Tres Torres, on ja s'ha tancat durant 5 setmanes per fer una substitució del que és el teulat, del que és la coberta. També estem treballant, o començarem a treballar, a Felip II fent obres d'adequacions d'ascensors, i en el mercat de Canyelles també per fer obres de rampes i de millor accessibilitat i millores en el mercat.